El club de tenis taula va disputar al pavelló d'esports partida de la Lliga de Primera Autonòmica. El rival de dissabte va ser el club de tenis taula del Xemesí. Una partida important i decisiva per al tram final del campionat. Els dos equips estan a la part alta de la classificació empatats. La temporada està sent molt positiva i estan a la lluita per l'ascens. Ara mateix anem segons, empatats a punts amb aquestes i tenim dos partits aplaçats que esperem que el guanyem i així poder promocionar per la fase d'ascens. El trio format per Àlex Mititica, Miguel de Cubas i Ernest Rodrigo es jugava una part important de la temporada a la partida. Encara que amb dos partits menys que el Xemesí, el fet d'anar empatats era una motivació important per tal de deixar-los enrere. Nosaltres esperem que sigui una partida molt disputada. Sabem que és un rival molt difícil i jo crec que si juguem bé podem guanyar-los i si guanyem seria decisiu per al fi de temporada. I com important era la partida, important va ser el resultat final. Els de la Pobla van guanyar per un contundent 5-1. Amb aquest resultat deixen enrere els del Xemesí. I quan es disputen les dues partides que es falten contra rivals prou més assequibles, es pot deixar certificada la segona plaça de la Lliga.